Conseller, consellera, delegada del govern, diputats, diputades, síndic de Greuges de Catalunya, síndica de Barcelona, alcaldessa de l'Hospitalet, alcalde Trias, autoritats, representants d'entitats de la ciutat de Barcelona, veïns i veïnes. Felicitats a tots els grups municipals pels resultats obtinguts i felicitats a cada un dels regidors i regidores que avui assumim aquí la gran responsabilitat de representar la ciutadania de Barcelona en la seva pluralitat. És un honor per mi ser l'alcaldessa d'aquesta ciutat, l'alcaldessa de Barcelona, 4 anys més. Però també és cert que avui no és un dia exactament feliç. I per això vull començar amb una reflexió que vol ser clara i honesta, precisament perquè crec que si alguna cosa s'espera dels representants electes, dels representants institucionals en els temps que vivim, és que siguem honestos, clars i transparents. Aquesta és una investidura difícil. Aquesta és una investidura que es produeix d'una manera que no haguéssim imaginat. La complexitat del moment que vivim i la diversitat també d'aquesta ciutat estimada es va expressar en les urnes el 26 de maig passat. I aquesta complexitat també s'ha expressat en aquest plenari. Tothom sap que la nostra aposta clara va ser des d'un primer moment un acord ampli d'esquerres per la ciutat de Barcelona, perquè estem convençuts que és el que la majoria de la ciutadania ha votat i el que voldria. 28 regidors i regidores de 41 han votat a forces d'esquerres en aquest ple. Ho hem intentat, no ha estat possible per aquesta investidura, però no hi renunciarem mai. Perquè, si és possible, en molts altres ajuntaments de Catalunya en el mateix dia d'avui, segueix sense explicar-se, és incomprensible que no haguem estat capaços de fer-ho a l'Ajuntament de Barcelona. Ja sé que Barcelona és la capital de Catalunya i que és una ciutat internacional molt visible i que el que passa aquí adquireix una gran rellevància. I precisament per això crec que ens hauria d'interpel·lar a fer els màxims esforços per sortir de les zones de confort i fer el que pensem que seria millor per la ciutat. I un govern de 28 regidors i regidores de forces progressistes seria un govern estable, un govern sòlid, transversal i ampli que podria tirar endavant amb tota la força les polítiques valentes, socials, progressistes que estic convençuda que necessita aquesta ciutat. Però això no ha estat possible avui. Ho hem intentat i no ha estat possible. I avui sóc alcaldessa de la ciutat de Barcelona perquè vam rebre un ampli suport a les urnes, però també perquè hem arribat a un acord amb el Partit Socialista, a qui agraeixo la seva oferta, la seva proposta i els vots que avui ens han donat per tenir l'alcaldia. I també sóc alcaldessa, efectivament, gràcies als vots del senyor Manuel Valls, a qui agraeixo, efectivament, aquests vots que han fet possible aquesta alcaldia, però uns vots que no hem anat a buscar i que en cap moment hem amagat que ens incomodaven. No és la forma en la que ens hagués agradat arribar a l'alcaldia. Hi ha suports que clarament posen a prova i ens obliguen a demostrar que seguirem fent tot allò que estigui a les nostres mans per defensar les polítiques valentes i sobretot a les persones que més ho necessiten. És cert, hem fet un acord amb el Partit Socialista que suma 18 regidors i regidores, que crec que serà positiu per la ciutat, però, evidentment, com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, voldré parlar amb tots i cadascun dels grups i buscar el màxim d'acords possibles per la ciutat de Barcelona. Evidentment, amb tots i cadascun dels grups i amb tots i cadascun dels regidors i regidores. Durant aquests 4 anys, davant d'una situació complexa com la que hem afrontat amb aquesta investidura que s'ha resolt al darrer moment, durant aquests 4 anys hem après moltes coses. La gent que arribàvem per primer cop a les institucions i que directament vam assumir una posició de govern en una ciutat tan important com la ciutat de Barcelona, hem après moltes coses. Però segurament una de les més importants que personalment he après és que quan fas política institucional i especialment si decideixes assumir la responsabilitat d'assumir la posició de govern, immediatament passes a representar el conjunt de la ciutadania de Barcelona. Evidentment, a qui t'ha votat. Evidentment, has de defensar el programa amb el que has estat escollida. Però passes també a representar el conjunt de la ciutat en la seva pluralitat. I davant de situacions difícils, i creieu-me que en aquest mandat que deixem enrere hem travessat moltíssimes situacions molt difícils,
Davant d'aquestes situacions, amb una ciutat diversa com aquesta, és evident que et trobes límits, que et trobes temes que no són de la teva competència, que depenen d'altres administracions que no estan fent allò que els hi tocaria, et trobes moltes contradiccions. I el que t'has de preguntar sempre no és allò que és millor per tu, no és allò que és més còmode per tu personal o políticament, sinó com creus que realment serviràs millor al conjunt de la ciutat de Barcelona. Això vol dir governar i per això hem fet el pas en aquesta investidura. Avui entomo un repte molt gran. Segurament un repte encara més gran que el que vaig assumir fa 4 anys, el 2015. Soc molt conscient que hauré d'esforçar-me per ser encara més dialogant, per ser encara més accessible, que hauré d'esforçar-me per restablir ponts en un moment on la política està massa dividida per blocs, per retrets i per bloquejos. I ja els hi dic, per molt que alguns insisteixin en dir-me equidistant o dir-nos a Barcelona en Comú equidistants, com molt bé ha explicat el Joan Subirats, en absolut ens sentim neutrals. El que també els hi dic és que no seré en cap cas ni alcaldessa independentista ni alcaldessa antiindependentista. M'esforçaré per ser l'alcaldessa de tots els barcelonins i totes les barcelonines. I a tots els regidors, i a totes les regidores, i a tots els grups municipals, els demano que fem conjuntament aquest esforç. Que acabem amb els missatges de les amenaces, dels ultimàtums, de les manques de respecte, de situar-nos els uns contra els altres. Que cada un s'expressi com vulgui, faltaria més. Que cadascú defensi les idees que consideri, però sempre respectant els altres i deixant-nos d'atacar. El meu compromís més important avui aquí és no alimentar més aquesta forma de fer política i, al contrari, estendre la mà a tothom per superar aquesta dinàmica. Una dinàmica de blocs que està clar que no ens ha portat res bo. I, evidentment, a combatre, com hem fet aquests 4 anys, la judicialització de la política. Hi ha una vella dita medieval, molt bonica, que diu «l'aire de la ciutat ens fa lliures». Espero de tot cor, benvolgut Quim Forn, de tot cor, que aquest curtíssim parèntesi per venir a l'Ajuntament de Barcelona, de la teva ciutat estimada, et faci arribar l'alenada dels centenars de milers de barcelonins que us volem indiscutiblement lliures i que no són només els que us han votat a vosaltres o Esquerra Republicana, que som molts, molts més. La ciutat és plural i diversa. Hi ha idees i interessos sovint contraposats, però deixa de ser ciutat, en el ple sentit de la paraula, quan la llibertat queda truncada, quan el poder s'imposa amb crueltat, amb arbitrarietat, aixafant el dissident. Com a alcaldessa, el meu compromís amb la teva llibertat, Quim Forn, en fer tot allò que estigui a les nostres mans, igual que amb la de Jordi Cuixart, estimat president de l'entitat cultural més gran de la ciutat de Barcelona i de Catalunya, Òmnium, igual que la de Dolors Bassa, Carme Forcadell, la de tots i cadascun dels presos polítics, no tindrem descans col·lectivament fins que no sigueu aquí entre nosaltres en llibertat. I em comprometo amb tu personalment, Quim, que tot i les dificultats faré tots els esforços per mantenir un contacte regular per parlar de la nostra ciutat, perquè et reconeixem com a regidor de ple dret del consistori de la ciutat de Barcelona. També els he de dir que davant d'aquesta situació d'excepcionalitat, que quan es vulneren els drets i les llibertats fonamentals no es vulneren només d'un col·lectiu, en aquest cas l'independentista, sinó que es vulneren els drets i les llibertats de tothom, i amb aquesta profunda convicció democràtica davant d'una situació d'excepcionalitat des del nostre grup, des de Barcelona en Comú, igual que vam fer en l'anterior mandat, proposarem en el lloc que creiem més oportú, que és la Junta de Portaveus, que si de nou hi ha la majoria suficient, tornarem a posar el llaç groc a la façana de l'Ajuntament mentre duri aquesta situació d'excepcionalitat. Perquè entenem
perquè entenem que efectivament no és gens habitual posar símbols de forma permanent a la façana de l'Ajuntament de Barcelona, que és la casa de tots i de totes. I entenem que això és una pràctica molt excepcional. Però és que entenem també que l'existència de presos polítics és una situació d'excepcionalitat política que no s'ha de normalitzar. I ara parlem de la ciutat de Barcelona. Hem de posar la ciutat definitivament al centre. Per davant, tots i totes nosaltres tenim 4 anys de mandat, en què ens hem d'esforçar per donar el millor de nosaltres mateixes, perquè ens devem única i exclusivament a la ciutat de Barcelona i a la seva gent. No serà fàcil, ja ho sabem, no ha estat gens fàcil en el mandat que deixem enrere. Hi haurà moltes dificultats, però precisament per això estem aquí, no perquè sigui fàcil, sinó per entomar les dificultats. Els conflictes són inevitables en qualsevol societat humana i especialment a les ciutats. I, de fet, no sempre han de ser negatius, al contrari. Allò important és amb quina actitud entomem els conflictes. Deixeu-me recordar un dels pregons més bonics que crec que s'han viscut en les festes de la Mercè, les festes de la nostra ciutat. Un dels pregons més bonics que hem tingut la sort d'escoltar-lo en el mandat anterior, el que va fer Pérez Andújar en aquest mateix Saló de Cent. I Pérez Andújar, un escriptor molt estimat de la Barcelona metropolitana, definia Barcelona com «gente de Barcelona buscándose la vida y metiéndose en líos, porque a la ciudad se viene a eso y no a estarse quietos. Podremos estar parados, pero nunca quietos». Doncs vam venir a fer això, a posar-nos en líos. Fa 4 anys, gent comuna, gent que no havíem estat mai a les institucions, molts de nosaltres ni tan sols en un partit polític, vam fer un pas endavant i vam impulsar una candidatura i vam arribar al govern de la ciutat per primer cop. Durant aquests 4 anys que deixem enrere, hem governat, com dèiem, situacions de dificultat, amb minoria, segur que hem comès molts errors i us asseguro que ens hem esforçat molt per aprendre dels mateixos, però també estem molt orgulloses i orgullosos d'haver fet coses que ens deien que eren impossibles, perquè això vam venir nosaltres a les institucions, no només a gestionar millor, amb més transparència, sinó a demostrar que es podia fer molt més al servei de la gent, a confrontar privilegis, a fer que Barcelona sigui la ciutat de tot l'Estat amb més inversió social, a plantar cara a l'especulació al costat dels veïns i les veïnes com no s'havia fet mai, aplicant lleis que estaven vigents des de feien molts anys, però que altres governs, ni aquí ni en altres administracions, havien aplicat, posant multes milionàries a fons voltors, entitats financeres, aconseguint la regulació del 30% que fa que els promotors privats entenguin la idea de corresponsabilitat i que amb l'habitatge no es pot especular i que s'ha de garantir l'habitatge assequible, desafiant privilegis consolidats durant dècades, perseguint el frau fiscal de grans empreses que s'havia estat perdonant mirant cap a una altra banda i que per primer cop es van trobar amb un govern que efectivament era lliure de qualsevol deute amb cap entitat financera o amb cap poder fàctic. Desconnectant de l'oligopoli elèctric, avui Barcelona és una ciutat més sobirana perquè té un operador energètic públic, que és el més gran de tot l'Estat, i ens autoabastim amb energia 100% verda, sense dependre d'Endesa. Defensant amb fermesa els drets i les llibertats al costat també dels nostres veïns i veïnes, siguent l'administració que més acció judicial ha fet perquè les terribles i infames càrregues de l'1 d'octubre no quedin impunes. Aquests són alguns dels exemples d'aquesta experiència de canvi que ens enorgulleix profundament dels darrers 4 anys i que no volem que quedin com un accident, que segurament és el que molts voldrien, que això hagués estat un accident passatger en la història de la nostra ciutat. Volem 4 anys més per consolidar aquestes polítiques valentes i que no hi hagi marxa enrere, que aquest canvi de prioritats, aquest canvi de formes de fer política que ha liderat la ciutadania, no nosaltres, que aquest canvi s'instal·li a les institucions i segueixi canviant l'agenda política. I vull recordar el mateix que vaig dir fa 4 anys i que ho hem dit durant tot el mandat i que s'ha comprovat i que ho hem dit en la campanya i que avui ho dic amb més convicció que mai. Tot el que hem fet, el que hem pogut fer de bo, el que sigui el que no haguem fet bé, ho assumim com a error propi. Però tot allò que haguem pogut fer bé, tot aquell horitzó que hem pogut eixamplar fent coses que no s'havien fet mai des de la política institucional ha estat mèrit de la ciutadania de Barcelona,
del seu moviment veïnal que ha protagonitzat les millors i més importants conquestes en aquesta ciutat, dels seus moviments socials, de la gent autoorganitzada, de les entitats. És aquesta ciutadania crítica, extraordinàriament crítica, exigent. És ella la que ha fet possible coses que deien que eren impossibles. I més que mai, per poder fer bé allò que hem vingut a fer a les institucions, necessitarem aquesta ciutadania organitzada i més mobilitzada i més exigent que mai. Us necessitem, perquè tenim reptes enormes, els grans reptes que hem d'afrontar totes les grans ciutats del món en el segle XXI. La lluita contra l'especulació, no només l'especulació immobiliària, sinó l'especulació que afecta els béns comuns i a la mateixa vida humana. La lluita contra el canvi climàtic, amb una gran transformació de Barcelona i amb una transformació que, afortunadament, amb gran esperança, ja ha començat i està liderant la gent més jove. Hem de seguir liderant els canvis tecnològics. Tenim l'honor de ser capital científica i volem donar tota la força a aquesta ciutat científica, reconèixer el talent, donar-li tots els recursos per liderar els canvis tecnològics que s'estan produint a gran velocitat i fer que siguin democràtics, que no es quedin al servei d'uns pocs, com ha passat tan sovint, sinó que efectivament aquests grans canvis arribin a la majoria i especialment a qui més ho necessiten. Volem seguir consolidant a Barcelona, com abans explicava el Joan Subirats, com a ciutat d'esperança, una ciutat que en aquests anys s'ha consolidat com una ciutat que ha treballat de forma cooperativa, de forma amigable i fraterna amb moltes altres capitals d'arreu del món i que a més ha estat referent per moltes poblacions que veuen créixer els discursos d'odi, l'extrema dreta, el racisme, el masclisme, la homofòbia. I més que mai, Barcelona té l'orgull avui de ser una ciutat referent per al Brasil que pateix el feixista de Bolsonaro, per l'Estats Units, la seva població i les seves ciutats que resisteixen al racista i al masclista de Trump, i per tota Europa, on creix l'extrema dreta, a Itàlia, a França, però també a Espanya, també aquí, amb una força d'extrema dreta que no podem normalitzar. Hem de mantenir, doncs, aquesta política i deixeu-me aquí fer un pequeño paréntesis y que me dirija en castellano con muchísimo amor y muchísimo cariño al Madrid de Manuela Carmena. Quisiera enviar un fuertísimo y tierno abrazo a ese Madrid antifascista, el Madrid del no pasarán, el Madrid del 15M, esa ciudad de Madrid feminista, orgullosamente diversa, que hoy está triste y preocupada. Que sepan que siempre, siempre la ciudad de Barcelona será su ciudad amiga y estará a su lado. Vaig acabant. Com a primera dona alcaldessa de la ciutat de Barcelona, que vaig tenir l'honor de ser en el mandat anterior i que tinc l'orgull, l'honor i la responsabilitat de continuar sent 4 anys més, vull enviar també un missatge poderós i contundent a les dones i especialment a les nenes d'aquesta ciutat. Diu una autora, Mary Beard, que les metàfores compartides que fem servir per parlar de l'accés de les dones al poder, trucar a la porta, assaltar la fortalesa, trencar el sostre de vidre o simplement donar-los una empenta, subratllen precisament l'externalitat femenina respecte als llocs de poder real. Les dones que arriben al poder es veuen com persones que trenquen barreres o bé que agafen una cosa a la qual no acaben de tenir dret. Durant aquests 4 anys he sentit a molta gent, però també molts polítics, dir-me que hauria de vendre verdura, hauria de vendre peix o que hauria de ser azafata. Amb tot el meu respecte per aquestes professions imprescindibles per la vida i per la reproducció de la vida, sense les quals cap de nosaltres estaria aquí, vull llançar aquest missatge a totes les dones i a totes les nenes d'aquesta ciutat que ocupo l'alcaldia de Barcelona amb tot l'orgull, amb tota la fermesa, sense demanar permís a ningú, perquè les dones hem vingut també a manar i a ocupar tots els espais de poder sense haver-nos de justificar. No oblidem mai
No oblidem mai qui som, d'on venim i per què estem aquí. No oblidem, sobretot, els milers de persones anònimes, invisibles, que cada dia lluiten per sobreviure també a la nostra ciutat. Una ciutat molt bonica, una ciutat de la que és un orgull ser l'alcaldessa, però també una ciutat imperfecta, una ciutat a la que li queda molt camí per ser una ciutat realment justa. I, per tant, sense cap autocomplaença i amb tota l'exigència, avui vull dirigir-me als milers i milers de persones, a la majoria de la població, que avui lluita encara contra lleis injustes, contra una desigualtat estructural, contra una injustícia a la que no ens resignem. No oblidem les Barcelones de Montalbán, amb una història subalterna, contrahegemònica, dels que no l'han pogut escriure. No oblidem la ciutat de Carles Capdevila, una persona estimadíssima a la nostra ciutat, que lamentablement vam perdre, ens va deixar en aquest mandat anterior i que ens recordava que aquesta ciutat li quedava molt, molt per fer, per estar a l'alçada dels seus nens i les seves nenes, per fer una ciutat realment saludable i amable. La ciutat de Carmen Juárez, també una altra pregonera d'aquest de fa poc, que ens parlava de les cures, de la importància de les cures a la nostra ciutat i com aquestes cures estan siguent realitzades per persones absolutament precaritzades, en alguns casos fins i tot amb condicions de quasi esclavitud, i evidentment gairebé totes dones immigrants, amb una llei d'estrangeria racista que lluitarem per canviar. No oblidem que estem aquí per la Barcelona de Maria Salvo, de la lluita per la democràcia, dels republicans i les republicanes, que ho van arriscar tot, la vida, la salut, que van patir tortures perquè avui nosaltres poguéssim estar aquí. No oblidem totes les dones rebels que han estat protagonistes i que han fet aquesta ciutat, encara que no estiguin encara prou reconegudes en els nostres carrers i les nostres places. Reivindiquem la Barcelona de la majoria, la Barcelona de la gent invisible, la Barcelona de la gent que ha de lluitar cada dia per fer-se visible, de les persones sense sostre, de les persones autònomes, dels petits comerciants, de les famílies monomarentals, de les persones amb discapacitat, amb diversitat funcional, de la comunitat LGTBI, de tantes i tantes diversitats que en realitat són la normalitat d'aquesta ciutat encara no prou reconeguda. La ciutat també de l'Ousmane Umar o de la Marie Faller i de tants i tantes altres, de fet, una quarta part de la població de la nostra ciutat són persones d'origen migrant que estan fent la nostra ciutat, que estan donant el millor de les seves vides i que encara ara pateixen un racisme institucional que ens comprometem a combatre amb totes les nostres forces. Volem reivindicar la Barcelona valenta que acull amb cada una de les persones que combaten el racisme en els barris i que acull amb l'exemple, la valentia del vaixell d'Open Arms que sempre, sempre serà el nostre exemple a qui ens voldrem assemblar. És la mateixa Barcelona que a mi em va tornar a enamorar amb tota la força, jo ja m'estimava aquesta ciutat, però em va tornar a enamorar de forma irremeiable quan va patir un dels pitjors cops que es poden patir, que va ser l'atemptat de la Rambla, que no oblidarem mai al cor de la ciutat de Barcelona. Aquell va ser un cop duríssim i avui aquí vull recordar a totes i cadascuna de les víctimes mortals, de les persones ferides en aquell terrible atemptat. Però també vull recuperar i vull recordar amb tota la força i tota l'emoció la resposta exemplar, no ja d'aquest Ajuntament de Barcelona, a qui també agraeixo als servidors públics, com sempre han anat més enllà del compromís de la feina per fer tot allò que estigués a les seves mans per servir aquesta ciutat, especialment en els moments més durs, però vull recuperar la resposta que va donar la ciutat. A diferència d'altres llocs, aquí no es va instal·lar la por, ni l'odi, ni la desconfiança cap als nostres veïns i les veïnes. Tota la ciutat va sortir en massa per dir que no ens deixaríem prendre la nostra ciutat i els nostres valors, per dir que som una ciutat de pau, una ciutat orgullosament diversa, una ciutat compromesa amb els drets humans i que ningú ens prendrà la nostra ciutat. Amb aquell exemple d'amor infinit i de fortalesa, jo em comprometo a deixar-me la pell per estar a l'alçada d'aquest càrrec, un dels més bonics que es puguin imaginar, que és ser alcaldessa de la ciutat de Barcelona. I abans d'acabar, en clau estrictament personal, sí que m'heu de permetre que agraeixi moltíssim a la meva família. M'acompanyen la meva mare, les meves germanes, el meu company,
als meus fills, que en un mandat duríssim que ens ha exigit treballar 24 hores, 7 dies a la setmana, han fet possible que jo estigui aquí. Moltíssimes gràcies. I per sobre de tot, visca Barcelona, visca totes les Barcelones, visca la Barcelona feminista i orgullosament diversa. Moltes gràcies.